Soc Toni Francesc, candidat a l'alcaldia d'Alcoi pel Partit Socialista. Amb els socialistes, Alcoi, durant aquests anys, ha pogut avançar d'una manera molt clara i molt decidida. Hem aconseguit reduir la desocupació en major proporció que altres poblacions del tamany d'Alcoi. Hem aconseguit ser més, incrementar la població d'Alcoi, hem reduït les desigualtats i hem fet d'Alcoi una ciutat més justa i més igualitària, més avançada, més moderna. Una ciutat amb capacitat per atraure el talent i apostar pel nostre futur. I en els propers 4 anys anem a ser capaços de potenciar aquest lideratge de la nostra ciutat encara més. Amb els projectes socialistes anem a continuar avançant, anem a continuar progressant i per a fer-ho necessitem del teu recolzament, necessitem del teu vot, necessitem sumar amb tu.